València, que és ta filla, en rebre ta mirada, sa tradició recorda i enyora temps passats. I en veure't Verge Santa com reina coronada, en goig diu: tenim mare, no estem desemparats. Benvolguts germanes i germans, estes paraules poc conegudes de l'himne de la coronació expressen perfectament els sentiments que tenim tots els qui, vinguts de molts pobles i ciutats, ens reunim cada any en esta plaça de la Mare de Déu per a la missa d'infants, en la que revivim i recordem les nostres tradicions que ens omplin d'orgull i manifestem amb goig que els valencians sabem que tenim mare, que no estem desemparats. Per a mi i per a tots és un goig veure com cada any, plens d'alegria, quan naix el dia, tants valencians i valencianes veniu a alabar el nom de Santa Maria, la Mare de Déu, com hem cantat en el cant d'entrada. Salude al senyor bisbe de Segor-Castelló, als senyors bisbes auxiliars de la nostra diòcesi de València, així com als altres germans en l'episcopat que, nascuts en la nostra diòcesi, han exercit el seu ministeri en altres diòcesis i que avui ens acompanyen en esta Eucaristia. Els sacerdots, diaques, seminaristes i membres de la vida consagrada. Salude respectuosament a les autoritats que ens acompanyeu en esta celebració i que representeu a tot el poble valencià. Al molt honorable senyor president de la Generalitat, a la excel·lentíssima senyora delegada del govern, a la excel·lentíssima senyora alcaldessa de la ciutat, als membres del Consell, als regidors de l'Ajuntament, a les autoritats militars, judicials i acadèmiques. Ens alegra la presència de la fallera major infantil, Marta, i de la teua cor d'honor. Al final de la celebració fareu una ofrena de flors a la Mare de Déu, representant a totes les xiquetes i xiquets valencians. Que aquesta ofrena siga una expressió de pur i ver amor, com cantem en l'himne de la coronació. Salude als membres de la Real Arxiconfraria de la Mare de Déu dels Desemparats, de la Cor d'Honor, als seguidors, a l'escolania i a totes les associacions que es preocupeu amb el vostre treball de cada dia per a que la devoció a la Mare de Déu siga cada vegada més forta, més autèntica i més profunda. Salude a tots els que esteu presents en esta plaça, que avui, més que qualsevol altre dia de l'any, és la plaça de la Mare de Déu, o als que seguiu la celebració d'esta Eucaristia pels mitjans de comunicació social, d'una manera especial a les persones que viuen baix el pes de la malaltia. Una salutació a tots els valencians de les 4 diòcesis de la nostra comunitat: València, Oriola, Alacant, Segor-Castelló i Tortosa. La Mare de Déu que ens porta a tots en el cor fa de nosaltres una mateixa família de la fe. En el Evangelio que se acaba de proclamar, contemplamos a María al pie de la cruz. En ese momento está más unida que nunca a su Hijo, porque cuando un hijo sufre, nadie comparte el sufrimiento como su madre. El sufrimiento del hijo se convierte en sufrimiento de la madre. Y del mismo modo que Cristo en la cruz hizo suyo el dolor de toda la humanidad, también María lleva en su corazón los gozos
y las esperanzas, los sufrimientos y las angustias, las pobrezas que cada uno de nosotros y toda la humanidad llevamos en nuestro interior. En la cruz, el Señor quiso que su madre fuera también nuestra madre, una madre que ama a los discípulos de su Hijo, porque ve en ellos la imagen del mismo Cristo. Por eso venimos hoy aquí, y por eso acudimos en muchos momentos de nuestra vida a esta basílica, que es la casa de la Madre y el corazón espiritual de nuestra diócesis, porque necesitamos recibir el consuelo de su mirada amorosa. En esta celebración os invito a orar de modo especial por todos los enfermos y ancianos, por los que viven en soledad y por las familias que están pasando por momentos de dificultad, por todos aquellos que han pedido o sin pedirlo, necesitan que nos acordemos de ellos ante la Virgen. Que la oración de todos y la mirada de la Virgen sea para todos vosotros consuelo y esperanza. La escena de María al pie de la cruz no nos habla únicamente de dolor, nos habla sobre todo de esperanza, porque aunque mientras caminamos en este valle de lágrimas, lo primero que vemos es el sufrimiento de la Virgen, lo más importante y lo que más nos admira en esta escena no debería ser eso, sino la grandeza de su fe y de su esperanza. Cada vez que la saludamos, le decimos que ella es vida, dulzura y esperanza nuestra. Su camino de fe no terminó en la cruz, sino en la Pascua. Su confianza en Dios y su esperanza se vieron plenamente colmadas y su alegría llegó a plenitud. Cuando le dirigimos nuestra mirada, cuando le abrimos el corazón, lo hacemos para compartir con ella nuestras esperanzas y nuestros anhelos, como un hijo cuando se sincera con su madre. Y cuando nos dejamos mirar por ella, descubrimos que esa mirada llena de ternura y amor es una invitación a la esperanza, una mirada que nos habla de la vida a la que todos estamos llamados. Cuando compartimos nuestras inquietudes con María, es para que ella nos infunda su fe y su esperanza. Con esta certeza, oremos hoy por todas estas personas que necesitan nuestra oración. La primera lectura del llibre de l'Apocalipsi ens parla del cel nou i de la terra nova que la humanitat desitja i anhela, de la ciutat santa, en la que seran eixugades les llàgrimes dels ulls, en la que no hi haurà mort, ni dol, ni plors, ni pena, perquè les coses d'abans hauran passat. En eixa humanitat nova, Maria ocupa un lloc preeminent, com bé ho va expressar el gran pintor Palomino en la cúpula que tan bellament evoca el tapís que presideix la celebració d'esta missa d'infants. És més, podem dir que ella és eixa nova humanitat en persona. És la nòvia adornada per al seu espòs, plena d'esplendor i bellesa. En el fons, el desig de tota la humanitat és que el nostre món siga signe i anticipació del cel i de la terra nova que tots anhelem. Però cada dia veiem amb preocupació com això que tots desitgem sembla que s'allunya cada vegada més,
quants signes de morts, quantes víctimes innocents de les guerres, que poc és respectada la vida i la dignitat humana, quina indiferència davant el sofriment dels pobres, quants enfrontaments per defensar interessos que no es poden justificar, quantes divisions en el nostre món. Massa vegades persones i pobles, per tal d'aconseguir els seus objectius, obliden els principis morals, i això és font d'injustícies i guerres. Quan veiem a Maria, que és el signe de que este cel i esta terra nova seran un dia realitat, encara que moltes vegades no ho veiem tan clar com ens agradaria, els cristians descobrim que el camí per al regne de Déu no és el que massa vegades les persones seguim per aconseguir els nostres desitjos. Per arribar al cel i a la terra nova, el camí és treballar per la pau amb la veritat de l'Evangeli, encara que això moltes vegades no agrada o sembla poc realista. Qualsevol altre camí no fa més que provocar més sofriments. Condenar la guerra no és justificar cap injustícia. És proclamar que únicament la pau és el camí per arribar al cel i a la terra nous que tots anhelem. Els cristians no tenim altre camí, com ens ho està ensenyant el Papa Lleó, a qui ens sentim units en comunió profunda de fe i amor, i a qui des d'ací, en estos dies que estem celebrant el primer aniversari de la seva elecció, vull manifestar l'adhesió de tots els cristians i cristianes valencians. La devoción a la Mare de Déu dels Desamparats nace de la caridad y nos impulsa a la caridad. Si esta devoción es auténtica, la caridad será verdadera. En el texto de la carta a los romanos que se ha proclamado, hemos escuchado una exhortación que a todos nos debería tocar en lo profundo de nuestro corazón. Que vuestra caridad no sea una farsa. Una caridad que no sea sincera o que sea fingida o simulada. Una caridad que en el fondo sea egoísta no es verdadera. La ficción es ajena a la caridad. Esta tiene que ver con la verdad. El amor auténtico ve al otro con la mirada de la fe. Lo contempla como un hermano en Cristo y por ello aborrece el mal y se adhiere al bien. Nace de una familiaridad con Dios y lleva a tratar al otro con cariño. El Evangelio del amor solo se puede anunciar amando más al otro que a uno mismo, como nos ha recordado San Pablo. Este amor se extiende a todos, a los miembros del pueblo de Dios y a aquellos que necesitan de nuestra hospitalidad. Practicad la hospitalidad, nos ha recordado San Pablo. Para un cristiano, como para una madre, el criterio del amor no viene determinado por circunstancias externas, sino por la dignidad de toda persona y por sus necesidades. Cuando miramos atrás y contemplamos cómo la historia de la devoción a la Mare de Déu ha sido una fuente que ha inspirado en tantos cristianos y cristianas esta caridad auténtica,
que no distingue entre buenos y malos, entre próximos y extraños, entre los de aquí y los de fuera, entre los que piensan de un modo y los que piensan de otro, no podemos más que dar gracias a Dios. La prioridad del cristiano que desea vivir una caridad auténtica y que no sea fingida es la vulnerabilidad de quien necesita ayuda. Cuando la caridad no se vive así, cuando no la vivimos con alegría y con el cariño de quien ama más a los demás que a sí mismo, no se vive cristianamente. Y una caridad cristiana debe ser vivida cristianamente. Que la autenticidad de nuestra devoción a la Mare de Déu se manifieste en una caridad que no sea fingida, una caridad que no sea una farsa. Mare de Déu, amb la mirada de la fe als qui viuen en el sofriment, a les víctimes de les guerres i a tots els desemparats del món, que és la teua mateixa mirada, avui et diem, Mare de Déu dels desemparats, vos que sou la reina excelsa del poble valencià, l'orgull de nostra terra i l'escut de nostra fe, l'únic emblema on resplendix el bé, de qui depèn la glòria i de qui depèn la vida. Mira els teus fills que tant t'adoren i en tu s'emparen. Puix el teu empar esperem tots els qui amb devoció t'implorem. Amén.